Avui fem aquesta assemblea conjunta. Aquesta assemblea conjunta respon a les mobilitzacions que s'estan fent a tot l'Estat, sobretot per denunciar la situació de bloqueig de la negociació col·lectiva i la manca d'actitud de la COE per pactar increments salarials dignes, però al mateix temps també situem el que està passant, que no només és això, que els nostres salaris perden i no pugen, perquè només el fet de no pujar també és perdre en aquests moments i el que portem acumulat de la crisi, sinó també, evidentment, per denunciar les situacions de l'ocupació absolutament precària que s'està creant, del debat trampós i maliciós de les pensions per intentar carregar-se, doncs, no només ampliant la data de jubilació de les pensions, sinó també les pròpies pensions. Hem de recordar que en aquests moments a Catalunya aproximadament el 50% de les persones que cobren pensió estan cobrant aproximadament 700 euros. Això vol dir que estan per sota del salari mínim interprofessional, que no garanteix un mínim nivell de vida, no? Per tant, aquesta també és una situació que cal fer front. Cal fer front, evidentment, des de la creació d'ocupació, que aquesta no sigui precària, com s'està creant en aquests moments, en què la immensa majoria dels contractes, doncs, són precaris, són de salaris baixos i són a temps parcial, i al mateix temps, doncs, el que també denunciem avui, que és que ja n'hi ha prou de l'actitud de la COE. Amb un creixement del 3,5% del PIB de l'any passat, sembla una presa de pèl que no es pugui pactar una franja salarial, com estem proposant als sindicats, de l'1,8% fins al 3% en funció de l'activitat de l'empresa. Tenim un producte interior brut que el 2016 a Catalunya aproximadament superar els 210.000 milions d'euros, més que el PIB absolut que teníem el 2007-2008. En canvi, els salaris, que tenien un pes de més del 50% el 2007-2008, ara estan sobre el 47% o menys. Ens falten 7.000 milions d'euros mínim i pot arribar a 10.000 en salaris. On estan? A les comptes de beneficis de les empreses multiserveis, a les comptes de beneficis de les energètiques pujant els preus de la llum, a on estan? Cal una nova redistribució de la riquesa i per això també la necessitat d'increments salarials dignes i de salaris dignes. La situació de bloqueig, de que no hi hagi un mínim salarial de recomanació a la negociació col·lectiva, que l'havíem tingut sempre fins i tot en les situacions de crisi econòmica, també cal recordar-ho. És a dir, fins i tot en les situacions de crisi econòmica hi havia acord a nivell estatal de quin eren els mínims que tenien que ser. Resulta que a partir d'aquella recuperació econòmica no hi ha mínim, no volen pactar mínim. Això què fa? Que cada cop que s'obre la negociació d'un nou conveni, un nou conflicte sobre la taula. No una possibilitat d'acord o d'ajuda com era, doncs, a l'acord de negociació col·lectiva a nivell estatal. Per tant, això anirà fent el creixement de la conflictivitat laboral. I, per tant, l'1 de maig jo crec que serà un pols, a part del que puguem situar de mobilitzacions a finals de febrer, i aquests polsos aniran en increixendo. I aniran en increixendo perquè, evidentment, si també tenim un govern del Partit Popular no hagués fet la maleïda reforma laboral, part de la precarietat i dels problemes no hi serien, perquè avui, doncs, segurament tindríem més ocupació i més altes a la Seguretat Social com tenim, però també tindríem més ingressos a la Seguretat Social, que és el que havia passat abans de la reforma laboral. Per tant, tot això va en creixement. Evidentment que estem davant d'un 2017 que si la COE i el PP no canvien hi poden haver mobilitzacions molt més grans i les que faci falta.